Jo cada vegada trobo més ordinadors com una eina de feina és a les escoles. En veiem un exemple amb el programa Aprenentatge Significatiu que s'ha posat en marxa a algunes aules de l'illa. És un mètode per millorar el rendiment escolar amb el mínim esforç. Un mapa conceptual és una eina que relaciona conceptes. Combina el treball obert, la motivació per part del professor, el mitjà i la creativitat. En resum, l'aprenentatge significatiu és un mètode que s'ha demostrat que funciona. Els mapes conceptuals estan basats en la teoria d'Ausubel, descrita per Novak, que diu que per aprendre és molt important relacionar bé els conceptes, amb el que l'alumne ja sap. El mapa conceptual el que fa és estructurar la informació de conceptes més generals a més particulars per facilitar l'aprenentatge dels alumnes. Combina l'aprenentatge amb l'entreteniment i és efectiu, sobretot segons el parer dels alumnes. Sí, jo crec que és més eficaç perquè la informació entra al món més visual, un concepte, visualitzar-lo i després, a partir d'aquest concepte, definir-lo, per exemple. El llibre digital es pot descarregar gratuïtament de la xarxa. És un manual d'autoformació que explica com aplicar la metodologia a les aules.